manifestat el rebuig, la nostra posició contrària al retall que la Generalitat Valenciana ha aplicat a les ajudes que el govern autònom atorgava a les societats musicals i a les escoles de música i que pensem que podrà ser debatuda, si no passa res, en un pròxim plenari de l'Ajuntament. I és que aquesta disminució de les subvencions, que ara valorem, tindrà una incidència clara en les 3 societats musicals i en les 3 escoles de música que hi ha a la nostra ciutat. La Generalitat Valenciana, dins del procés de reducció d'ajudes als serveis culturals i educatius, recordem la reducció dels bons d'educació infantil, al circuit teatral, als sons bibliogràfics de les biblioteques, etc., ara ha aportat una disminució dràstica de les subvencions a les societats musicals i a les escoles de música. Una reducció que la Federació Valenciana de Societats Musicals ha calculat en un 55%, en més de la meitat de les ajudes que fins ara s'atorgaven. I una reducció que pot tindre conseqüències greus per al futur de les nostres bandes, ja que es talla una de les fonts de finançament fonamental que fins ara mantenia. Amb la minoració de les ajudes aplicada, l'aportació del govern autònom al pressupost de les societats musicals ha quedat reduïda a un nivell per davall del 20% del volum total dels costos de gestió d'aquestes associacions culturals. Una autèntica, verdadera misèria. Segons la Federació de Societats Musicals, la disminució de les ajudes, si té fons de la pròpia federació, provocarà l'acomiadament del 70% del professorat d'estos centres i el tancament del 25% de les escoles de música. Per evitar que això passe, jo crec que seria convenient aprofitar aquesta avinentesa i aprofitar que fa uns pocs dies es van firmar una sèrie de convenis entre l'Ajuntament de Gandia i les societats musicals, entre altres, de la ciutat. Com dic, aprofitant aquesta conjuntura, seria convenient que el govern municipal, i això ho apunta el nostre grup municipal, que es plantejara la possibilitat de compensar d'alguna manera les associacions musicals per aquesta retallada que es veuran aplicar-se per part de la Generalitat Valenciana. Recordem que no és cap cosa nova, no és cap novetat, hi ha precedents. L'Ajuntament de Gandia ha aplicat increments de les ajudes del 20% per enguany i del 100% per l'any que ve a les associacions esportives. De la mateixa manera, també plenament justificada, podria estar ara l'increment per enguany del 20% de les ajudes a les societats musicals i del 100% de les ajudes que fins ara rebien a les associacions musicals l'any 2011. Aquesta és la proposta que fem també. La crítica bàsicament és a la Generalitat Valenciana perquè ha deixat totalment desemparades les societats musicals i proposem a veure si és possible que l'Ajuntament de Gandia pugui compensar d'alguna manera a aquestes societats musicals per a evitar que es complisquen els pronòstics de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, que moltes d'elles puguen desaparèixer i gran part del professorat es veja obligat a anar a l'atur per falta de recursos.